La Diputació de Barcelona fa més de 150 anys que gestiona infraestructures viàries, camins, carreteres. És més, en aquests darrers anys, la Diputació ha gestionat ja 1.575 quilòmetres d'infraestructures viàries. És per això que fem un salt endavant, en una legislatura marcada per un lema Connectem, on volem fer èmfasi amb l'equilibri territorial, connectant pobles i municipis diversos de tota la demarcació. Podem estar orgullosos de que presentem aquest pla zonal, un pla zonal que permetrà fer plantejaments molt agosarats i ambiciosos pel que fa al planejament de les infraestructures viàries del nostre territori. Un planejament que comportarà en els propers anys un desplegament on convertirem 53 camins rurals, els convertirem en 143 quilòmetres de carreteres. És una inversió molt important, del voltant de 24 milions d'euros, que s'allargarà fins l'any 2022 i que beneficiarà 149 municipis. Fixeu-vos de la importància que té aquesta aportació que farà la Diputació de Barcelona a través de la seva història, del seu passat, en quant al futur, per tal de que tots els ciutadans de la demarcació estiguin més connectats.